Rià de Sant Ramis, de Llobé. I això, i Sona Maria Perelló, i això és la meva botigueta. Els meus inicis van ser fa 30 anys que se traspassava aquesta tenda i jo vaig agafar aquesta tenda. Ja fa molt d'any que era, que en aquesta barriada allò hi havia moltes botiguetes. N'hi havia de Sant Ramis, una, dues, tres, quatre. Fa 30 anys que en aquest redolet hi havia quatre botiguetes. Ja només queda una perquè han posat molt de supermercats per la carretera i això ja. I les botigues petites han desaparegut. Només queden aquesta antiga. Més o menys hi havia un poquet de tot, un fruita, el mateix que ara. Un pot de fruita, un parell de galletes, quatre cosetes, el normal de cada dia. Saps que n'hi havia de botigues a Llubí? De ben 8 o 9 fa 30 anys. Quan jo anava, quan anava a l'escola n'hi havia de ben 9. I ara només queda a tres supermercats grans i aquesta botiga de Sant Ramis petitona, perquè per la gent major per baixar les carreteres en fora i no poden pujar segons 15 senyetes, les van anar a cercar i venen aquí. Jo dic que va bé que hi sigui, perquè tota aquesta barriada per aquí dalt de gent major, i si no tenien per venir aquí, com s'arreglen? Molts han d'anar a la o a fer la compra en el xip, a la xupera o un puesto d'aquells. Són molt necessaris, molt necessaris, perquè ara, per exemple, jo que i la gent gran, que hem de davallar la plaça a comprar, i do, menys mal que tenim Anna Maria, que té aquesta botigueta tan mona, i venim i li comprem amb ella. I si no hi sigués, què faríem? Tindríem de davallar i de pujar, i ja amb aquestes edats, fill meu, te costen molt. I Llubí tot són costes. Llubí tot són costes, rei meu, no és vera. I a més, Anna Maria, som, ja no és com una tenda, ja som com a família. Necessites qualque cosa, vas a Anna Maria. Si no hi sigués, què faríem? Què faríem? És així tanmateix. Jo cada dia vinc a comprar. No, és veritat o no, Maria? Cada dia. Si no és un all, és una ceba, si no patates. Maria, tens pastanegó. Maria, tens jo a veure. I si no hi sigués ella, pobra de nosaltres. O sigui que hauria d'haver més tendetes com na Maria. Sí. Clar, fem una xerradeta, aquella s'ha casat, aquella no. Ai, mira que anava de mona. Ho veus? Claro, i és així tanmateix. I som de poble, fill meu. Aquesta botiga li diuen la botiga de Anna Maria de Can Baire, perquè vam estar molt d'any en una finca de Can Baire i vam quedar tot de Can Baire. I mos diuen Baire a tots. Anna Maria, que té la botiga, deu fer de 30-35 anys, que té la botiga. Hombre, aquestes botigues petites o menors donen un poquet de fe a aquestes dones majors d'edat, que no poden anar al supermercat, ni poden agafar cotxe, i se'n poden anar a comprar, i així no han d'anar tant enfora a comprar. I almenys si se mantenen aquestes botigues petites, donen un poquet de vida a Sant Ramis. Quan no hi sigui aquesta botiga, tot quedaran supermercats grossos, no quedarà res més. Perquè totes les botigues petites han desaparegut. N'hi havia 4 o 5 i totes han desaparegut, menys aquesta. Anant fent, jo m'agrada la botigueta, però tampoc no és cap muntensa. Pensar que han llevat camp al supermercat de grossos se nota a si mateix. No, no és exacte, però jo m'agrada molt. M'agradaria acabar fins que me retirés en aquesta botigueta. Estic contenta.